La pandèmia del Covid-19 està posant a prova les relacions externes de la Xina, fins i tot amb aquells països amb els que tradicionalment ha tingut una bona relació, com és el cas dels països africans. Benvinguts a Com funciona el món. Soc Miquel Vila i avui parlarem de les relacions entre la Xina i l'Àfrica. De fet, Beijing s'ha trobat amb una inesperada crisi diplomàtica degut a una sèrie de discriminacions patides per ciutadans d'origen africà residents a la Xina. Tement una segona onada del coronavirus provinent de l'exterior, les autoritats xineses s'han posat més dures amb els estrangers. A nivell social, això s'ha traduït amb una creixent desconfiança cap a les persones de fora de la Xina. Els ciutadans d'origen africà han sigut els que han patit els casos de major prejudici i racisme. En alguns casos, per exemple, han acabat sent expulsats de les seves llars. Els vídeos d'aquests fets van córrer com la pólvora i, evidentment, l'opinió pública africana va respondre amb contundència. Això es va traduir en una resposta per part dels ministeris d'Exteriors. Actualment, la polèmica es dona per tancada. La Xina no va arribar a disculpar-se, però hi ha hagut converses i Beijing ha reforçat l'enviament de material mèdic als països africans. Ara bé, la ferida en l'opinió pública africana segurament trigui més a tancar. Les relacions entre la Xina i l'Àfrica venen de molt lluny i van molt més enllà d'aquesta polèmica. A l'era de Mao, la Xina volia ser el far de la revolució al món, especialment pels països en vies de descolonització. És d'aquesta època en la que comencen els llaços entre la República Popular i els africans. Avui la Xina ja s'asseu a la taula dels grans, però aquest passat colonial compartit segueix sent un actiu per Beijing en les seves relacions amb l'Àfrica. De fet, d'alguna manera, la Xina s'ha convertit en un exemple per molts països del sud global. Al cap i a la fi, la Xina no només ha derrotat l'imperialisme, sinó que està vencent els colonitzadors en el seu propi joc. Què li interessa a la Xina de l'Àfrica? Bàsicament, tres coses. La primera, els seus recursos naturals. La segona, el seu mercat. Hem de tenir en compte que l'Àfrica serà el continent amb una major població jove al segle XXI. I això vol dir que tindrà una gran massa de consumidors pels productes xinesos. La tercera és el suport diplomàtic. Els països africans han donat suport a la Xina en qüestions sensibles, com per exemple les reclamacions territorials al mar del sud de la Xina o el tractament dels uigurs del Xinjiang. La Xina ha finançat projectes d'infraestructura molt importants pel desenvolupament dels països africans. Un avantatge que dona als països africans fer tractes amb la Xina respecte, per exemple, amb el Banc Mundial o l'FMI, és que la Xina no demana contrapartides polítiques. És a dir, no demana que es facin plans d'estructuració o que s'adopti un model polític concret. Això no vol dir que la Xina no demani res. La Xina, òbviament, demana suport diplomàtic, com ja hem explicat abans. I aquí apunta que Beijing té una estratègia deliberada de sobreendeutar els països africans amb projectes d'infraestructura que realment no necessita o que no podran pagar. L'objectiu de Beijing amb aquesta trampa del deute seria finalment acabar quedant-se amb la propietat d'aquestes infraestructures estratègiques. Ara bé, a dia d'avui això no ha passat, tot i que tampoc és cert, com sovint diu la propaganda xinesa, que els préstecs que dona la Xina als països africans siguin excessivament favorables. A tot això li hem d'afegir un debat que s'està donant aquests dies sobre el perdó del deute als països africans. Degut a la recessió econòmica provinent del coronavirus, és molt probable que molts d'aquests països no puguin fer front als pagaments. Aquí la Xina ha dit que no pensa condonar cap deute. Ara bé, s'ofereix a ser raonable. Més enllà d'això, a l'Àfrica també veiem com la Xina està immersa en un procés d'aprenentatge en esdevenir una potència global. Per exemple, és a l'Àfrica, el país de Djibouti, on la Xina compta amb la seva única base militar a l'exterior. És una base naval que s'encarrega de lluitar contra la pirateria somalí. Les tropes xineses no són les úniques desplegades a Djibouti. De fet, han tingut algun problema amb els americans allà. La diferència està en que la Xina controla el 75% del deute del país, a més de ser l'actor econòmic més important. Això fa que tingui una gran influència sobre el govern. Un altre cas interessant és Sudan del Sud. Sudan del Sud ha estat immers en un conflicte civil des de la seva independència. La Xina és el major propietari de petroli al país. Ha desplegat tropes sota bandera de les Nacions Unides. D'una banda, ha actuat com a mediador entre les parts, sempre protegint també els interessos xinesos. Però alhora també ha protegit els diferents grups en conflicte de les sancions que països com els Estats Units volien imposar-los per violacions dels drets humans.
La vessant cultural és un altre on podem veure la influència de la Xina a l'Àfrica. Milers d'estudiants africans cada any van a rebre formació a la Xina. Quan vaig estar a Beijing, vaig tenir l'oportunitat de conèixer alguns d'ells. Recordo la història d'un periodista de Ruanda que explicava com el seu pare havia estudiat a Londres i París, mentre que ell havia preferit fer-ho a la Xina. Aquest canvi generacional és crucial. Aquests estudiants ja no rebran la seva formació a través del prisma occidental, sinó que ho faran segons el que aprenguin a la Xina. Quan tornin als seus països, importaran una sèrie de pràctiques i aprenentatges que abans ho feien des dels països occidentals. Això pot ser molt important a l'hora de facilitar les relacions entre l'Àfrica i la Xina. Guanyen o perden els països africans amb la Xina? D'una banda, podem veure que es poden estar establint alguna mena de nous llaços de dependència. De l'altra, també és cert que la Xina ha estat ajudant a certs règims corruptes, com per exemple el de Zimbàbue. La balança comercial dels països africans amb la Xina és totalment negativa. Ara bé, l'accés a béns de consum a un preu assequible per les classes mitjanes africanes suposa un gran avenç en el seu benestar. El gran premi pels africans és que a mesura que els costos de producció estan creixent a la Xina, es pot haver-hi una deslocalització d'empreses xineses cap a l'Àfrica. La Xina pot ser de gran ajuda pel desenvolupament econòmic de l'Àfrica. Països com Etiòpia, que estan desenvolupant un model molt similar al xinès, poden beneficiar-se de les seves relacions amb Beijing. També hem d'entendre que la presència de la Xina a l'Àfrica els hi dona molt més marge per negociar amb altres actors, com per exemple els europeus, però també cada vegada més la Índia o Rússia. Els països africans sovint es troben posant en balança la seva sobirania i el seu desenvolupament econòmic. És un equilibri complicat de mantenir, però està clar que el fet de tenir una sèrie de socis en qui triar sempre els hi donarà més avantatge a l'hora de negociar. Si posem en perspectiva tots aquests elements, podem veure com la relació entre la Xina i l'Àfrica està plena de grisos. Per tant, és important de fugir d'aquestes narratives que d'una banda diuen que els africans no saben on s'estan fotent fent tractes amb la Xina i de l'altra que pinta Beijing com una mena de benefactor dels països en desenvolupament. Països africans coneixen molt bé què significa estar sotmesos a potències exteriors. De fet, ho coneixen massa bé. També saben de quin poc marge de maniobra tenen i de quins sacrificis de vegades han de fer si volen mantenir un procés de desenvolupament econòmic. I ara, la pregunta final. Què passarà després de la pandèmia? Bé, d'una banda és cert que algunes de les ferides que s'hagin provocat al si de l'opinió pública africana trigaran a tancar-se. Però de l'altra, també hem de tenir en compte que la crisi econòmica provocada pel coronavirus serà terrible. Alguns països africans compten amb la seva relació amb la Xina per poder salvar-se del desastre. Això dona peu a una nova qüestió. Estarà la Xina a l'alçada de les expectatives? La resposta? No la sabem. I si la voleu conèixer, el millor que podeu fer és estar connectats al canal, perquè segur que en tornarem a parlar. Si us ha agradat el vídeo, feu-li like, deixeu un comentari o compartiu-lo amb els vostres amics. A la descripció trobareu un enllaç a un article meu de Catarsi on parlo sobre aquesta qüestió per si en voleu saber més. Moltes gràcies i fins la propera!